benvinguts en aquest programa dedicat a contar les històries de la gent excepcional que tots tenim ben a prop. Persones com Nedo Coll, un fisioterapeuta ben especial perquè entre els seus pacients també hi ha cavalls. Avui anirem a Ferreries per veure una d'aquestes peculiars sessions de fisioteràpia. Sumar sempre amb una idea predeterminada a la teva consulta. Ell ha sentit moltes coses, ha llegit moltes coses i espera cosa de tu. El cavall no espera res de tu. El nostre següent personatge és Sant Juan Carlos Alfonso, un palmesà que té el seu taller de creació a Sant Ferriol. En Juan Carlos aprofita els temporals marítims per anar a recollir fusta que troba a la mà. No sirve una madera cualquiera. Cuando vas al mar ya es una madera que te dé una inspiración también, una madera que tú veas que sea buena. Antoni Gallà té una experiència de més de 10 anys a les tasques de manteniment de carreteres i ens contarà com es gestiona i es controla la seguretat de la carretera MA15, Palma-Manacor. Aquesta carretera, des de que s'ha construït, s'ha desdoblada, és una de les carreteres més segures dins les Illes Balears. Avui coneixerem la història de Tamar Fernández, una atleta de 35 anys que dedica un bon grapat d'hores diàries a ensenyar el que més li agrada, el patinatge artístic. A mí lo que me enganchó del patinaje en sí es que es un deporte muy completo. Entonces tiene una parte artística, pero también una parte de fuerza y explosividad. Donar consciència de les injustícies del món o ajudar els demés sense demanar res a canvi és el que fa Antoni Pascual, un activista manacorí que no atura ni un segon, fidel a les seves conviccions. Un motiu per ser solidari, perquè pens que oblidem la història massa aviat. I per acabar coneixerem en Nicolau Coll, més conegut com en Cito d'Esmorull. En Cito el podríem definir com una persona polifacètica, ja que tant li agrada col·leccionar coses com restaurar motos, cotxes, mobles o tocar el baix o la guitarra elèctrica. I a vegades inclús penso si que estic malalt, perquè a vegades vaig en el Pumbert a tirar brotó i el que faig és que m'enduc algo del Pumbert, perquè sempre poden reciclar i poden donar-li un altre ús. Però anem a començar per Ferreries. Allà ens espera Nedo Coll per fer una sessió de fisioteràpia per cavalls. Aquest ferrerienc ha sabut combinar la seva professió amb la seva passió i ha descobert d'aquesta forma com establir una comunicació més profunda amb aquests animals. Jo som Nedo Coll, som de Ferreries i som fisioterapeuta, però som un fisioterapeuta una mica diferent. Estic especialitzat en cavalls. Jo vaig estudiar fisioteràpia, com qualsevol altre afició, 3 anys a Barcelona, i després el meu hobby són els cavalls, i tota la vida han estat els cavalls. I vaig veure que hi havia un màster de fisioteràpia per cavalls, i bueno, em vaig informar i vaig entrar en aquest màster, i durant un any vaig fer una formació per fer-me afició de cavalls, estudiant l'anatomia dels cavalls, les patologies més habituals dels cavalls i tot aquest tema. I mira, així va ser una manera de combinar la meva professió amb el meu hobby. La majoria que necessiten fisio són cavalls que practiquen esport, que fan doma, que fan salt, que fan trot, que fan carreres de galop, i com qualsevol esportista es lesionen, i el seu genet, el seu propietari, no vol que el cavall estigui lesionat, vol poder disfrutar d'ell el màxim possible. I nosaltres, la nostra feina consisteix en aliviar aquests dolors, en millorar les seves lesions i que puguin tenir un millor rendiment. Per tant, sí que és una feina que té bastant de sentit i que va molt lligada a la feina de veterinari, també. Les lesions més comuns que poden tenir a les cames, tant de coixeres com això, si són cavalls que tenen edat, són les artrosis d'aquí en l'escarp o problemes tendinosos, unes suspensors, vale? unes flexors d'escarp, que són els tendons aquests d'aquí. Són les lesions més habituals que tenen, tant davant com darrere. Vale? Després hi pot haver artrosis a totes les articulacions, és el més habitual. I després a l'esquena ja solen ser problemes musculars, per contractura, normalment a la zona lumbar i glútea, és el que trobem més habitualment. I després també hi pot haver lesions en el coll, zona cervical, tota la musculatura aquesta d'aquí. També es pot contracturar i tema vertebral, bloquejos vertebrals, tot això és el que trobem més habitualment en els cavalls. Quan t'arribes a un cavall, que clar, el primer que has de fer és valorar-lo i ell no t'ha vist mai, és una olor nova, és una persona nova,
normalment t'hi atraques com a saludant. Primer deixes que t'ensumi una miqueta, que te mirin, que vegin que vas de bones amb ell, i després ja vas valorant. Si és un cavall que té molt dolor, sempre has d'anar molt més amb alerta, perquè és fàcil que ell se reboti, perquè no vol que li facis mal, òbviament. Però bueno, intentem sempre fer tècniques de menys a més, de més suaus a més profundes i més intenses, i ells es van deixant i van amullant. Els cavalls ho agraeixen molt, perquè quan et senten ofesos o et senten que tu els hi fas mal, t'alleven, t'espolsen, te volen mossegar, te donen una cosa, i normalment mentre els hi fas tractament el que notes és que ells es van relaxant, que la respiració baixa el to, que el cor baixa el to, i que estan com molt més relaxats que quan has començat la sessió, que sempre estan un poc més tensos. I per jo, la diferència més grossa entre tractar humans i tractar animals és que sumar sempre ve amb una idea predeterminada a la teva consulta. Ell ha sentit moltes coses, ha llegit moltes coses i espera cosa de tu. El cavall no espera res de tu. Està predisposat. Ell deixa que tu li vagis fent i si li agrada el que li fas, es deixarà fer. És més difícil perquè tens menys informació, tal vegada, perquè pots tenir informació del propietari, però ell no te dirà que li fa mal ni que li molesta, ho has de descobrir tu amb les tècniques que saps i amb les palpacions i amb els moviments del cavall, observant i escoltant l'animal. I si trobes el seu problema i veus que després ell va millorant i que es deixa fer el tractament, és molt gratificant, perquè és com establir una miqueta de comunicació amb ell, una miqueta més profunda, més enllà. A les afores de Sant Ferriol, a fora Vilantrovelles i Vions, hem quedat amb en Juan Carlos Alfonso, un peculiar artista que crea obres d'art a partir de fustes recuperades de la mà. Hola, soy Juan Carlos Alfonso, estamos en las afueras de Sant Ferriol y aquí es donde me inspiro para crear mis obras. Si queréis, pasáis y os enseño todo lo que hago. Bueno, pues me inicié desde muy pequeño, ya tenía pasión por la pintura, las maderas, los trabajos manuales. Siendo autodidacta, nunca he ido a cursos de pintura, ni de escultura, ni colegios. Estudié cocina y nada, hace unos cuantos años me decidí por dedicarme totalmente a esto. Bueno, sí, mi abuelo era artesano allí en la península. Mis tíos también hacían guarnicionería para los caballos y siempre se les ha dado bien lo que es la artesanía. En la familia parece que hay una rama un poco artesana. Bueno, en casa siempre he tenido obras mías en casa. Quizás al madurar un poco más, pues te sientes que tienes que hacer lo que te gusta y es cuando te decides a hacerlo ya de lleno. Pero siempre ha habido en casa cosas hechas mías, de toda la vida. Hay gente que las considera esculturas, yo para mí son lámparas hechas con piedras recogidas aquí en Mallorca, troncos, cerámica que me deja un amigo el horno para cocer, también latas, caladas. No sé, todo lo que se pueda encontrar al final le das algún uso. Esto es una pieza de un coche. O sea, todo al final termina o tirándolo o normalmente dándole un uso. Sí, pues no sirve una madera cualquiera. Cuando vas al mar ya es una madera que te dé una inspiración también, una madera que tú veas que sea buena. A veces coges maderas y luego llegas aquí y se secan y resulta que son malas, las tienes que tirar. Las piedras también vas buscando unas piedras con formas también así un poco genuinas. No es coger por coger tampoco. A la hora de montar también es ir montándolo, que todo vaya encajando, que tú veas que si hay una piedra que no te gusta, pues la quitas, pones otra. Todo tiene que tener un poco su armonía, encuentro.
Hago un poco todo lo que se me va ocurriendo. Aquí tenemos unas vinagreras que son botellas de tónica recicladas con una madera del mar, portavelas. Esto es un taburete con tela de saco de café. Estos son unos percheros que los pomos son imitación a piedras cantos rodados. También son hechos míos, de cerámica. Aquí unos corazoncitos. La madera es encontrada en el mar. Esto es una traviesa de tren antigua, un trozo de traviesa de tren. Es roble esta madera, pero es encontrada en el mar esta también. La lámpara hecha con la lata y una pieza de coche, con un poco de cerámica. Tenemos por aquí estas pantallas que son de papel. Son papel con látex. La estructura, tengo una por aquí en fabricación. Se le cortan los hierros y se le pone donde va la bombilla. Y luego puedes forrarla o de papel o de tela, que esta es tela de saco teñida de rojo. Aquella de allí es drap. Es una tela muy antigua mallorquina, un retal que conseguí. A mí me aporta tranquilidad y hacer realmente lo que a mí me gusta, o sea, estar bien conmigo mismo. El propósito no es ganar un dineral ni nada, sino simplemente hacer lo que te gusta y estar bien contigo mismo. De momento estamos aquí bien así y seguiremos para adelante. Al Gaida, al Centre de Conservació i Manteniment de la carretera MA15, hem quedat amb Antoni Gaià, un experimentat operari que ens contarà en què consisteixen les seves tasques diàries de manteniment. Hola, som Antoni Gaià, som operari de la carretera de Palma-Manacor i ara vos explicarem un poc les tasques que realitzem de manteniment en aquesta carretera. Ja fa més de 10 anys que som per aquí, per aquesta carretera, i som des de que se va començar a construir. Aquesta via és una via desdoblada. No reuneix les característiques d'autopista ni de via cintura. És un desdoblament de carretera. Un dia sol, que antigament se deia una via ràpida. La carretera, des de la rotonda de Palma fins a la rotonda de Manacor, té 47 quilòmetres, en sort dos sentits i vies de servei. Aquesta carretera, des que s'ha construït, s'ha desdoblada, és una de les carreteres més segures de les Illes Balears. De fet, antigament, la gent mallorquina recordarà que pràcticament cada setmana hi havia morts en aquesta carretera. Des que s'ha construït, s'ha desdoblat aquesta carretera, l'índex ha baixat molt i realment és una carretera molt segura. Aquí estem en el centre de conservació de l'MA15. D'aquí on se controlen totes les càmeres que hi ha a la llarg de la carretera. Qualsevol accident que hi hagi, un incident, el que sigui, telefonen a l'1-2, mos telefonen a nosaltres i mos diuen a tal quilòmetre, hi ha hagut un accident, hi ha un animal suelto, el que sigui. I des d'aquí mos telefonen els que estigui més a prop i acudim en el rescat o el que sigui. Aquí les principals tasques que se realitzen són en temes de seguretat, tant per als usuaris com per a nosaltres. I, de fet, ara anem a tancar un carril, tancarem el carril ràpid, per poder tallar unes branques dels baladres que surten cap a dins la carretera i dificulten la visibilitat dels usuaris. Ara, primer de tot, per incrementar la seguretat, posarem un vehicle que senyalitzi allà on hem d'actuar i seguidament tancarem el carril esquerre. Ho senyalitzarem tot ben correctament perquè ens vegin bé i tancarem el carril. De fet, la carretera és un lloc bastant perillós perquè normalment la majoria de vehicles no respecten les velocitats ni les indicacions i el principal, a vegades hi ha por que no te puguin arribar a ferir, que a vegades m'ho han fet a prop. I és un poc a poc que tenim nosaltres. El risc que
no només que la roba que duim, des de la refectari, que se pugui veure és que no fan cas a la senyalització ni... i molt respecte en poc, tampoc es veu molt respecte en poc. Sí. Hola, Toni. Había que cambiar la señal del kilómetro 29 creciente. Vale, pues vamos para allá. De acuerdo. Venga. Venga, gracias. Hasta luego. Ja m'agradaria que aquesta carretera servisqui com a model a altres carreteres de Mallorca, ja que aquesta carretera està vigilada les 24 hores amb més d'una trentena de càmeres que vigilen la seguretat dels usuaris. I al cap i a la fi, que el que compten són les vides i que aquestes vides que s'han salvat durant tots aquests anys que hi ha hagut aquesta carretera, que servisquin de model a altres carreteres. La seguretat, el principal. Al pati del Col·legi Blancarna, al Pont d'Inca, hi trobam la Tamar Fernández, fundadora ja fa 16 anys del club de patinatge artístic Alfa. Ella es dedica en cos i ànima a potenciar i ensenyar aquest esport a més de 180 nins i nines. Hola, soy Tamar Fernández Sotos, la presidenta del club Patinaje Alfa. Estamos en Marratxí, en el Pont d'Inca Nou, en el Col·legio Blanquerna. También soy la entrenadora de este club y tenemos 180 alumnos. Si queréis, podéis venir conmigo a ver un entreno normal de un día como hoy. ¿Vamos? Estiro, en, cruzo. Estiro, en, cruzo. Cambio, estiro, en, cruzo. Muy bien. Pues en el mundo del patinaje empecé de pequeña, no tan pequeña como debería, pero empecé con 10, 11 años. Pues porque mi madre me llevó a patinaje, me apunté y me gustó. Y luego ya de mayor, bueno, a los 16, 17 años me lesioné y entonces fue cuando me planteé sacarme el título de entrenadora y de juez y ya montar un club. A mí lo que me enganchó del patinaje en sí es que es un deporte muy completo. Entonces tiene una parte artística, pero también una parte de fuerza y explosividad. Entonces, como yo era una niña muy nerviosa, pues era algo que lo necesitaba. Pero también era una niña muy emocional y sentimental. Entonces, toda la parte artística de bailar, de sentir la música, de expresar, de interpretar al público, era algo que me enganchaba mucho. El camino que he tenido que seguir con el club de patinaje ha sido un poco difícil, nada un camino de rosas. Porque montarlo con 19 años y sola, sin ayuda de nadie, es muy difícil. Pero sobre todo porque no solo te dedicas a entrenar cuando montas un club, sino que eres la que das la cara a los padres, a las instituciones, eres la intermediaria en muchos casos. Entonces es difícil siendo tan jovencita porque no te suelen respetar tanto como cuando ya tienes más edad y más experiencia. Pero poco a poco, con trabajo y constancia, pues se consigue. Por encima, siempre encima de la cadera como si hicieras la 1 de escuela, ¿vale? Hacia encima. Y la cabeza arriba, estirada. Cambio. El Club Patinaje Alfa está compuesto por 180 alumnos, casi todas alumnas, excepto 3 chicos que son alumnos, ¿vale? Lo tenemos en Marratxí, pero luego tenemos 2 escuelas abiertas, en Llucmajor y en Santa María. Dentro de este mismo club hay 3 grupos muy marcados, que son los de iniciación que acaban de empezar y solo hacen diadas y festivales, los que están federados y empiezan a hacer pruebas federadas y algunos que otros trofeos, y luego el grupo de nacionales, que son las que se juegan ir a los de España y hacen cosas importantes a nivel nacional o a nivel territorial. El trabajo de mi club a nivel territorial está bien, bueno, ahora son las que están quedando campeonas de Baleares y por eso salimos a los nacionales. Comparado con el nivel nacional, hasta hace poco siempre estábamos por debajo, Baleares siempre estaba por debajo, nosotros incluidos. Hace pocos años que ya empezamos a estar casi por en medio, la mitad, un pelín más para abajo, la mitad. Y estos 2 últimos años he tenido niñas que están consiguiendo pasar unas marcas que te piden, donde algunas ya se han colocado la 14 de 37, o sea que estamos ya cogiendo un poco eso, la mitad del nivel. Muy bien, pasando por la posición en y cruzando, en, cruzo, cambio, hombros hacia adelante, caderas cerradas, estiro punta y estiro rodillas. Muy bien.
Bueno, yo tengo dos objetivos a alcanzar, grandes, generales, de dos días diferentes. A nivel de competición, me gustaría ver a una niña mía en un podium nacional, obviamente. Ya hemos conseguido avanzar, pero tenemos que avanzar más y estar en un podium nacional. Pero no solo me importa la competición, a nivel de la base, me gustaría seguir teniendo muchas niñas de base, ampliar el club y tenerlo en más pueblos, en más sitios, y llegar con el patinaje a niños discapacitados o con alguna necesidad educativa especial, porque sé que el deporte les hace mucho bien. Y ese es mi sueño. I a Manacor, un taller de pintura, ens trobam en Toni Pasqual, un jove activista amb molta passió per la pintura i també per la cuina exòtica asiàtica. Bé, jo sempre he estat un poc cul inquiet i bé, dins diferents moviments de Manacor, i el darrer que vàrem intentar dur a terme va ser un concert benèfic pel Nepal. Tot i dir que vàrem dur la mala sort de que no el vàrem poder fer i perquè va ploure. Bé, això va ser... bé, això va venir perquè quan hi va haver el terratrèmol, un grup d'amics que havíem estat al Nepal en diferents èpoques i diferents edats, vull dir, hi ha gent de 50 anys, jo que en tenc 21 per ell, i varen decidir que havien de fer qualque cosa, i havien fet dos actes ja, i bé, ara vàrem dir aprofitarem perquè hi ha les festes de Nadal i organitzarem un concert, que ja estàvem en contacte amb una altra associació que fa feina directament des d'allà. I d'aquí va venir l'idea. Bé, aquest concert el vàrem organitzar el grup Nepal Acció Immediata i vàrem tenir la sort que Renau Col·lectiu va col·laborar i se va implicar moltíssim dins d'aquest projecte. I seria molt de base de molta feina i moltes reunions i moltes feines, una darrere l'altra. Jo crec que hem de ser solidaris per natura, no? Un motiu per ser solidaris, perquè jo penso que oblidam la història massa aviat. I nosaltres aquí, per exemple, no tenim grans terratrèmols, no tenim moltes coses, però tenim moltíssima gent que no tenen menjar, que han perdut les cases, que mil històries, i crec que hem de donar una mà sempre que puguem. Bé, jo no som pintor, això, per començar. Però bé, de bon bé, jo crec que d'ençà que... No sé de bon bé. Flueix. La meva inspiració, un dels referents que sempre hi ha, és Nepal, la gent de Nepal i un poc els colors d'allà. I a partir d'aquí, sempre, sobretot, retrats o figura... Sabem que la sala allà on nosaltres pintem ve d'una falta d'espais que venen donats. Institucionalment no hi ha hagut res mai a Manacor per la gent que volem disposar d'un espai per crear, d'un espai per utilitzar. Amb aquest aspecte no el tenim a disposició. I neix d'aquesta manca, d'aquesta falta, ens varen juntar a Catalina Hulde i en Domènec i varen llogar aquest espai, que l'emprem a el nostre taller, allà on nosaltres anem a pintar, però a part també hem fet diferents coses. Varen fer el primer Saló d'Art Independent de Manacor i llavors recentment hi va una exposició de la Guerra Civil i hem anat fent cosetes i no mos aturarem, esperem. Evidentment de secció social i de l'art no en pot viure un sempre i bé, jo tenc una feina, jo duc un bar que hi feia menjar una mica especial o diferent i també té molt a veure amb uns referents molt clars a la cuina marroquí, a la cuina índia, darrerament un poc cap a Sud-amèrica i d'això feim, vull dir, més clar. Jo crec que Manacor té tota aquesta quantitat d'artistes, de l'àmbit que sigui, teatre, música, escriptors, pintors... Crec que té tot això perquè sempre se mos ha negat la facilitat per poder-ho dur a terme. I
no sé també si ets somitat o què, però crec que els monacorins som diferents en aquest aspecte. El Cap Caracull, del carrer Esmorull, de Lloseta, hi viu un sitocoll. Allà, al seu taller de restauració, hem quedat amb ell perquè ens conti i ens mostri les seves peces restaurades i les que té per restaurar. Som en Nicolau Coll Perpal, visc en Esmorull, a Lloseta, i una de les meves passions és restaurar coses. Hombre, ja així mateix ja fa 25 anys que m'hauria dedicat una mica. Varen començar amb un mestre, el senyor José San Juan, a Palma, que està de vora de la Guàrdia Civil a Palma, el carrer Manuel Azaña, i va començar amb ell. Vaig estar 3 anyets i després, per circumstàncies, ho vaig haver de deixar i ja tot el que he fet ha estat a base d'aprendre fent feina, no he tingut més mestres. El primer que va restaurar va ser de mon mareta que li demanava el seu Marcos. Dic, mon mareta, deixeu-me el Marcos, que jo no tinc res per restaurar i he de menester qualque peça. Tenir una peça molt delicada, la veritat és que te fa consciència de dir, menys si ho fotré, més que arreglar-ho. És delicat. Però també és veritat que n'hi ha molts que van de restauradors, perquè jo no hi vaig, però n'hi van de restauradors, i a vegades espanyen més que arreglen. I val més a vegades ser un poc més humil i fer les coses, intentar fer les coses el millor possible. Bones! Sí, tu, que tens en marxa, avui. Hombre, Joan, com estàs? Com anem? Que vens a donar un pot de munyaca. Sí, a donar un poquet de munyaqueta. Sí. Carai, en Marco. Estiguem aquí en Marco. Està... Ja el tenim a un 80% el tenim. Sí. Això, bueno, han reciclat les formes, van recuperar unes formes que ja s'havien perdudes i van trobar una cama d'una taula i d'aquesta cama d'aquesta taula van fer aquesta lampareta. I perquè vegeu que el corc no és feo, aquí hi ha una mostra, que és aquesta pastera, de veure tot aquest corc que queda impressionantment guapo, perquè si el veus, el que és la pasta se quedava incrustada i la pasta s'aplaudia, entonces el corc li agradava molt. I venia i menjava, i està tota menjadeta de corc, i és impressionant. Una de les altres aficions que tenc és recuperar rellotges cucú i tots són trobats de rastro. Se fan les maquinàries, s'arreglen si és necessari i sobretot saber el que és el tema de madera, que és allà on jo hi faig més feina. I d'això per veure que és un llit també molt antic, és de nord, i el vaig convertir en un sofà petitó. Aquest llit hi vaig dormir molt d'anys jo. I ja venia de no sé com venia i té molt d'anys. Una de les coses més importants que entrarà ja no és fer l'ina de la cara, sinó que és que entrarà, no, el que és esquelaix, camini bé. Aquest està a mig fer, estem a mig camí, encara necessita molta de feina, però una de les coses primeres que he fet és arreglar el que serien les guies aquestes, que és allà on camina el canterano, que normalment tots pateixen d'això. Després de tants anys, tot això se gasta i és el primer que s'ha de fer. Canviar les guies, les dues bandes, i ja no sols això, sinó després de dins, fer les guies noves de dins. Perquè si és molt guapo de fora, però no caminen bé els calaixos, se queden trebats i no fa la funció que ha de fer. La satisfacció no és tenir-la, la satisfacció és fer-ho. Jo disfruto de fer les coses. Un pi fet ja està, la meva dona disfruta d'ensenyar-les, jo disfruto de fer-les. I a vegades inclús penso si estic malalt, perquè a vegades vaig en el punt a tirar brotó i el que faig és que m'enduc algo del punt verd, perquè sempre poden reciclar i poden donar-li un altre ús, que és del que se trata, de lo divertit. Maixades de hobbies, bueno, un dels primers van ser la música. M'ha de dir que la música fa molt d'anys i encara hi segueix i vull seguir molt d'anys. En la música, qualque pi m'haurà vist tocar qualque verbena. Cotxos, m'encanten els cotxos. Motos, més encara. Pistoles, he estat a la federació amb pistoles, tir olímpic. Ho va deixar perquè ja no dona abasto. I quan tu no barca molt, et xerequen tot. El missatge que jo enviaria és que tot se pot arreglar, tot té un altre ús, tot té una altra vida. Lo important és guardar moble, perquè aquest moble no se tornaran a fer mai més. Són únics, són peces úniques. Ja veus que, com sempre, hem tingut de tot. Des d'un fisioterapeuta de cavalls a un artista de la fusta marada. Des d'un tècnic en manteniment de carreteres a una apassionada patinadora artística. I des d'un artista i activista manacorí a un polifacètic personatge llosatí.
i encara en tenim molt més. I per això vos esperam el proper Ben a Prop.